Hola, molt bona vesprada. Un dia més arriba el temps de Magazine a Telesafor. Ja veuen, estem així en el segon millor hotel de tot l'estat espanyol. Quin és? El tenim així, a la platja de Gandia. I estem així cada dia. Hotel RH Bairén, en primera línia de la platja. I nosaltres encantats de la vida de poder aprofitar aquestes instal·lacions per acostar-nos cada dia a les seues cases. Per a parlar de qüestions interessants, avui anem a parlar d'este llibre, titulat Art i pedagogia, pràctiques i reflexions a l'escola de Benicolet, CRA Riu Bernissa. És obra de Salvador Ferrer. Vaig a llegir-los un paràgraf en la introducció del que diu el propi autor. Aquest llibre no pretén ser una lliçó magistral ni donar respostes a reptes educatius als quals estem abocats els docents. Tan sols com qualsevol aproximació a la tasca pedagògica ha de veure's com un instrument d'anàlisi i de temptativa a una realitat complexa i exigent com és l'educació. Ja saben, es poden imaginar quina és la persona protagonista avui que es visita al Test de Magazine a Telesafor, el propi autor d'aquest llibre, Art i Pedagogia, Salvador Ferrer. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, Salvador, preparat per a contar-nos el contingut d'aquest llibre? Hi ha una realitat? Sí, evidentment. Després ja d'un temps ja he citat la llum i el que siga ja ho es conté. Pues així és que anem a parlar d'aquest interessant treball que parla de l'educació, però de molts aspectes més. Pues així estem, ja preparats en llibre en mà per a parlar d'art, pedagogia, pràctiques i reflexions a l'escola de Benicolet. I és que estem parlant d'aquest context com és l'escola rural Riu Bernissa. Salvador Ferrer, anem a entrar en matèria, perquè suposa que com a docent haurà estat tota una satisfacció veure realitat aquest llibre. Què ens planteges en aquest llibre, que suposa que està basat en experiències professionals, però també personals? Quin és el missatge que volies llançar? En tres generals, clar. Sí, sí, sí. No, és bona pregunta perquè t'entenc. Sí, és veritat que va suposar un repte molt personal, perquè tal vegada en un primer moment era contar i divulgar i compartir la nostra experiència, però també és com dir, com una necessitat de dir, jo m'agradaria també aquesta experiència tan intensa de 10 anys, que estem parlant de 10 anys de treball i de vida, donar-la a conèixer. Alguna que altra vegada en altres programes així, en el Test de Magazine de Telesafor, Salvador, ja hem parlat amb tu per aquests projectes educatius, didàctics, que desenvolupes aconseguir la implicació al 100% de l'alumnat, aquest comboi que suposa, no?, mentre van formant-se, a través de l'art. És una eina perfecta, no?, per a treballar en l'aula, l'art. Sí, sí, és que és veritat que, com tu ho has dit, el llibre tracta d'art, fonamentalment, i sí que és veritat que hem compartit molt, tant, és que la veritat que l'estructura del llibre és un poc original, però contem un poc tot el que ha sigut la base d'experiència, i l'experiència també lligada a la emotivitat que va conjunt amb ella, i després també un tercer component, que és la cultura, la nostra cultura i el nostre context, i sí que és veritat, tot envoltat de creativitat. Però la creativitat nosaltres, o sigui, jo penso que l'important és el com, no el què. O sigui, ara sí que és veritat que parlem d'art i ha sigut d'art, però és que hem fet també moltes altres coses, i tal vegada aquesta ha sigut l'excusa per a compartir la nostra tasca, però que ha sigut una cosa molt emotiva i molt experiencial. Aquesta és la clau. Jo no sé, Salvador, si tu tenies clar com va sorgir la idea de perquè hi ha realitat aquest llibre, que després parlarem, que ha sigut menció honorífica en el Premi Joan Profitós d'Assaig Pedagògic Barcelona, però quan el planteges la idea de publicar o treballar el llibre? Sí, és bona idea perquè, sincerament, en un principi no tenia cap intenció. Sí que és veritat que en els últims anys d'estar allí sí que m'havia passat pel cap, no sé, jo havia, havíem divulgat molt el nostre treball, havíem escrit alguns articles, els havíem compartit en les xarxes, però sí que és veritat que sempre tens un cuquet de dir, m'agradaria tal vegada escriure alguna cosa més, ja més profund, diguem-ne, però tot comença a prendre forma quan jo l'últim any
Sí, me demanen que forme part del Departament de Sociologia de la Universitat com a professor associat, que necessiten gent i jo he estat sempre molt relacionat amb la universitat i jo dic clar que sí. Però sí que és veritat que ahir jo me plantege tal vegada el ja donar el pas, però en un principi com a tesi doctoral. Però jo també ja ho pense molt i jo dic, jo la veritat és que de fet no, ara no continuo en la universitat. I jo pense que tal vegada la qüestió és plasmar-ho per escrit, però no importa, com a tesi o com a assaig, i finalment es converteix en un assaig. Has tingut ajudes? Totes les portes que has cridat per a s'han obert per a fer aquest treball que comentaves 10 anys. Sí, són 10 anys, però tot... És veritat que els 10 anys no són 10 anys Bueno, són 10 anys de procés, que és un camí. És un camí que els 10 anys són molt importants, els 10. Sí que és veritat que nosaltres comencem, a lo millor, ja a implicar-nos d'una manera ja més directa a partir dels 3-4 anys, que ja domines, ja ho controles tot. També jo tinc un grup de referència d'alumnes molt, molt important, amb el qual jo puc treballar molt... molt, molt explícitament en certes coses i a partir d'ahir ja va prenent forma tot. I és a partir de tal vegada, perquè clar, és que això no som conscients ni d'on anava a arribar ni de les seues possibilitats. Si tu me dius això que tal vegada s'haguera acabat en un assaig i ja no diguem ni molt menys premiat, jo la veritat que no m'ho haguera cregut. Sí que és veritat que sí, a mode d'articles, a mode de divulgació sí, però no, més enllà no. I sí que en els últims anys, tal vegada 3-4 anys de, a lo millor, al setè, vuitè curs, jo ja vaig configurant, i ahir estem parlant de tal vegada 3 anys de molt de treball. De molt de treball, de recopilació, de documentació, d'escriptura i tot això, però encara no tenia una forma. I la forma és l'últim any, que jo ja dic, ja tinc molt de material, i ahir és quan me llance des de la universitat. Tu dius que, tot i que aquest llibre està basat en les teves experiències personals, vols que siga una eina, un producte que tingui una visió col·lectiva, un ús col·lectiu, un treball col·lectiu. És a dir, que no estem parlant d'una finalitat personal, sinó un treball en col·lectiu, que tal vegada és un poc la teua línia de treball, no? Sí, m'agrada que ho comentes perquè és veritat que jo m'agradaria, és inevitable parlar de la teua impronta personal, però sí que és veritat és que no m'agradaria ni parlar de mi, perquè és veritat que jo així tal vegada podríem dir que he sigut un mediador. Sóc com si diguéssim, el mestre de cerimònies, però clar que és col·lectiu. Això jo vull que quede palès i molt clar que és un producte de tota la comunitat, però evidentment partint de la complicitat i de la implicació de les meves companyes, de l'equip pedagògic, i després dels alumnes, faltaria més, i finalment de les famílies. I jo diria també que de tot el poble, perquè jo entenc, i nosaltres sempre hem entès la pedagogia d'aquesta manera, que ha de transcendir la institució escolar, l'edifici, perquè som activitats, podríem dir, i les activitats les fem les persones, som acció. Així el subtítol és, parlem d'art i pedagogia, però el subtítol és Pràctiques i reflexions a l'escola de Benicolet, l'escola rural de Riu-Bernissa. Parlant de pràctiques, hi ha una primera secció en el llibre on es mostra una selecció d'obres pròpies comentades. Així apareixen una sèrie d'obres, però comenta'ns què passa en aquestes obres, com s'ha arribat a aquestes obres, com s'ha treballat aquestes obres. Doncs aquestes obres és curiós perquè també aquestes obres són personals. Són meues, però sense l'escola i sense aquest projecte no tindrien cap sentit. I això jo m'agradaria també recalcar-ho bé, perquè és com dir, jo no sóc artista professional, però jo podria ser artista, que és una de les idees. Podria no. Jo crec que jo, igual que vosaltres, la idea, una de les idees eix del llibre i del pensament és que tots som artistes amb el component de creativitat que va de fàbrica amb l'ésser humà. Però després hi ha un artista com a estatus, com a professió, que jo no ho sóc. Aleshores, jo tot això volia mostrar-ho, però com per a deixar que era també un dels perills que no sabia si s'entendria, que era com a vertebrador i que lligara amb la resta de contingut, com a dir, com una pràctica, si tu no experimentes la pràctica,
després és molt difícil també transmetre-la. Esa idea. O sigui, nosaltres transmetem, no sé, podríem posar molts exemples, però som docents i som gent que eduquem, que jo també m'agradaria que l'educació també fora de, més generalitzada, que ho és, en certa manera. És com si tu, posem també un altre exemple, avui en dia de, tal vegada tu penges una foto a Instagram, que està tan de, de moda, sí. I tu dius, tu llances un missatge, tu dius alguna cosa i tens fins i tot una responsabilitat amb aquesta foto. I evidentment una llibertat. Sí. Clar, però s'entén un poc el, sí, sí. La reflexió i ahí estem tots. Parlem d'aquesta qüestió. Estem parlant, Salvador, del que és línies de treball per a la formació de la gent més jove. I jo, per coneixent un poc la tasca teua, per les teues línies de treball, jo crec que tu tens clar des del principi que l'art és una eina perfecta per a aquesta formació, que està molt bé en l'aula de mostrar, pues, lo bàsic, que és 2 + 2 = 4, aquesta paraula s'escriu amb B alta o B baixa, però hi ha que donar una passa més, una, dos o tres, i l'art és perfecte per a formar aquests joves en tindre una visió crítica, en que aprenguen a interpretar la realitat que s'envolta, i això com a persones es enriqueix, és fer-los un favor, i això a través de l'art tu has experimentat cada curs i any rere any. Sí, sí, la veritat, perquè jo també diria que no sols l'art és, com he suggerit abans, no és la clau, però sí que és veritat que l'art, i sobretot l'art contemporani que m'està treballant aquests darrers anys, sí que t'ha donat una clau, això tu ho has dit molt bé, d'experimentació, de visibilització, de sorprendre't, de dir-te algo o de provocar-te, també, clar, que aquesta paraula és molt important, per a després ja fer-te dubtar i fer-te recapacitar i ja incitar al debat i a la reflexió i a la crítica. Clar que sí, volem això, volem persones, però també amb molta llibertat. I després jo també pense que una de les claus també serà, perquè el futur ja no està en les nostres mans, del que el faran o del que no, però sí recordaran, jo crec que ho recordaran, perquè recordaran una època fantàstica, una època on van canviar moltes coses i vam, no sé, vam posar el llistó molt alt com a vivència. I això, l'educació, si no té això, què queda després? Clar. Estem parlant d'aquesta primera part, perquè ara anirem a la segona, tercera, perquè hi ha tres, diguem, seccions en aquest llibre. Estem en aquesta primera, on s'arreplega tot un seguit d'obres. La tria ha estat fàcil, o perquè estan totes les que són, o n'hi ha més de les que estan? Hi ha més de les que estan. No, no ha sigut fàcil. Hi ha sigut també amb col·laboració i amb un treball d'equip. També de la selecció, de les, també d'obres que pogueren, perquè clar, és que el text acompanya. L'obra ix o naix des de la pràctica, però també l'acompanya també un discurs que també vertebra la tasca des de l'escola. I aleshores no és fàcil, no ha sigut fàcil, però jo crec que estan les que han d'estar. Sí. I una cosa molt important que a mi m'agradaria també mencionar-la, perquè clar, tot això està basat en sobretot en l'escola de Benicolet, però som un CRA, que tu ho saps, que són diversos pobles, i l'últim encara vaig poder incloure, abans del premi, una obra que ja estava feta, realitzada per un xiquet de 3 anys a l'escola del Miserà, que jo la vaig versionar, diguem-ne, d'un rellotge també i un tractament del temps, i m'agrada molt perquè és com el lligam i la connexió de que tot no va acabar ahir, que continuava, perquè jo també no sabia si anava a continuar, i clar que continua, tot continua. I tant. I aquest punt, la veritat que per a mi és molt, perquè sí que és veritat que jo ara, en l'últim moment, després del premi, també vaig pensar per què no incloure més coses, per què no, però jo volia respectar l'obra tal i qual va ser guardonada, i jo crec que també això es mereixia també, no respecte, però sí que és veritat que és el que toca, i després ja vindrà, si ha de vindre més coses, ja vindrà. Sí, una cosa, bueno, ara anirem a la segona part, que són reflexions, una tercera que són articles, però bueno, acabes de dir, el premi, la gent dirà, jo ho he comentat al principi, però anem un poc, fem un parèntesi per a parlar d'aquest premi. Jo ho he dit al principi, menció honorífica en la darrera edició del premi Joan Profitós d'Assaig Pedagògic Barcelona. Estem parlant d'un premi que reconeix aquest treball com a assaig pedagògic. Com va estar el rebre aquesta menció honorífica? Com va ser el moment d'assabentar-se? Doncs la veritat és que va ser fantàstic. Va ser fantàstic perquè, bueno, en primer moment m'agradaria dir
que no, jo no sols tenia dubtes, sinó que va ser també una aventura i una temeritat presentar-ho, perquè m'ho va dir una amiga, em va dir, per què no presentes? Li vaig comentar que estava ja recopilant coses i que segurament se convertiria en un llibre, i me va dir que per què no el presentes a un premi? Jo dic, un premi? No, ni pensar-ho que vaig a presentar un premi. I sí que és veritat que en últim moment em vaig decidir i no res. Jo se me n'havia anat un poc del cap perquè el premi estava previst que se lliurara en maig de l'any passat. I, clar, jo 2 o 3 setmanes abans del premi jo ja desconnecte, perquè jo dic, ja no me telefonen, no? Ja està clar que ja no me telefonen, dic jo. No, ja vas oblidar. Exacte, sí que és veritat que el tens en el cap, però ja no, com a possibilitat, ja no. I una setmana abans me telefona la secretària de la Fundació i en un primer moment me diu que jo no he guanyat el premi, i jo dic, ai, mira, i això que penses també molt ràpidament, jo dic, que amabilitat, no? Que em cridi per a dir-me que no has rebut el premi. Exacte, però me diu, però el jurat ha considerat que el llibre mereix una menció honorífica, que també és un premi, diu, i volen que vingui, clar, i hem d'anar, i aleshores va ser... El primer que vaig pensar pot ser que soni un poc, però és veritat, jo sols vaig pensar en tota l'alegria que s'enduria tota la gent en el nostre col·legi, les famílies, tots els alumnes, és el principal que em va vindre al cap. Després ja li ho vaig comentar a la meva directora, que li vaig dir, Àngeles, el premi, diu clar, hem d'anar a Barcelona, però vamos, però ràpidament. I perquè eren 3 setmanes i la veritat que el col·legi en si ja ho va preparar tot, que 2 dies, clar, i vaig anar cap allà. Estem parlant d'este premi, d'esta convocatòria, és l'edició número 28, és un premi que s'atorga, està... treballs pedagògics, que plantegen reflexions de treballar en l'aula, no? Sí. Estem parlant d'uns premis que ja tenen una trajectòria. Sí, trajectòria i prestigi. La veritat que és molt important, i damunt això jo també voldria també dir-ho i agrair l'oportunitat que va ser, no sé, jo crec que va ser un regal anar a Barcelona a la sala Pere i Joan Coromines de l'Institut d'Estudis Catalans, i no sé, la sala de gom a gom, van fer un discurs allí que no és per dir-ho jo, però va ser super emotiu, la gent el va rebre amb una emotivitat tremenda, i no sé, és que això és un regal inesperat que el recordaré gratament tota la vida, i mira, i jo crec que va ser també algo compartit, no ja sols una persona que vaig allà a parlar, jo vaig anar a parlar. Per exemple, jo vaig anar a parlar de Gandia, de Marxuquera, vaig anar a parlar de les comarques centrals, de la Vall d'Albaida, de Benicolet, d'un poble xicotet, que... i no sé, va ser superemotiu. Vaig parlar del País Valencià, de lo nostre, de que jo no anava allí a... que era un regal, anava allí a agrair tot el que estàvem fent, era època de trobades, que no sé, vaig ir al tema que... la capacitat de convocatòria que té Escola Valenciana, no sé, va ser tot un lligam de fantàstic. Un context perfecte, una cosa. I així tens en la contraportada del llibre, n'hi ha uns logos que suposa una aportació, una col·laboració, una ajuda. Estan representats l'Institut d'Estudis de la Vall d'Albaida, l'Ajuntament de Benicolet i el CEIC Alfons el Vell. Estan ahí, el cercle ja està tancat. Sí, doncs mira, jo ara estava mirant, ara que ho dius, i m'ha vingut una cosa al cap. Ja que també és tan important literàriament i en l'art la composició ternària, les 3 parts també de l'estructura del llibre, però és veritat que és una trinitat, sí, també, sí. Ja no ens fiquem en una coincidència de trinitat, però sí que és veritat que ahir havien d'estar, possiblement volien col·laborar més institucions, però no donava lloc. I la veritat que era Vall d'Albaida, havia d'estar Vall d'Albaida representada per l'IEVA, la Safor, representada per Alfons el Vell, i l'Ajuntament de Benicolet, que també ha volgut estar ahir, i jo crec que era de justícia que no sé, que tinguera visibilitat. Sí. Hem fet referència a aquesta primera part, a aquesta primera secció del llibre, on estan aquestes obres d'art. Després hi ha un segon espai on es parla, on hi ha articles i reflexions al voltant de l'experiència artística que sorgiren a partir de la pràctica. Comenta'ns aquesta part, segona part del llibre. Sí, doncs és interessant, és molt interessant en el sentit de que són recopilacions també de reflexions personals, però també sempre des de la...
Des de la complicitat i des de la conversa. Ahí està, des de la conversa en diferents... Perquè és com dir que l'art també veu... Bueno, les humanitats en general, però que l'art i tot, i les ciències, tot, del diàleg amb altres referents. Tant artistes, que no fa falta que es conegues, altres es coneguem, i persones també molt... No sé, per citar-ne una, per exemple, està el germà del meu cunyat, Sebastià Denia, que ell viu a Holanda, i ell sempre ha tingut molta obra, que ell ha pintat molt, el que passa és que ara es dedica a una altra faceta professional, i vam tindre una conversa que molt, molt interessant de les possibilitats o de les relacions que té el dibuix, i ahir va néixer un article. És per posar un exemple, no? Que sí. És algo també molt, molt proper, molt natural i molt senzill, i després es construeix algo que té relació i també no voldria deixar d'esmentar que, clar, tots els referents contemporanis. Molta gent de contemporània que li dona també un lligam entre que després ja venen en la tercera part els projectes. Aquesta tercera part, ja per anar tancant aquesta conversa, què es planteja per a tancar el llibre? Ahí és on ja realment pren forma tot lo previ. O sigui, estem parlant que tal vegada comença per una... Bueno, comença per un projecte molt bonic d'expressionisme abstracte, que és també molt escolar, molt didàctic, però és més, jo volia que estigués ahí perquè és com un punt d'enllaç, però és tal vegada més normal, però no per dir que perquè se puga fer en més escoles és pitjor, no? Però és més normal, tu te'l pots veure en moltes escoles podries trobar-te un taller d'aquest tipus. Però després ja comença, i era com la porta d'entrada a la instal·lació que fem després. I fem una instal·lació artística que ja és la senyera de l'art contemporani, i ahí és quan ja ens aventurem dins de lo que és ja algo contemporani, com una experiència molt viscuda dintre de l'obra, d'un espai d'interacció i d'una instal·lació que és tu, estar dins, tu amb els altres. Sí. I ahí és on realment se'ns escapa tot de les mans com dir, uau, això, així... Això s'ha de continuar. Sí. Perfecte, hem de posar el punt final. Jo voldria, perquè ja la premsa, mitjans de comunicació, s'ha fet ressò d'aquest premi convocat per la Fundació Joan Profitós i la Societat d'Estudis Catalans. Es parla, n'hi ha un mitjà de comunicació escrit que parla que en aquest llibre Salvador Ferrer presenta un treball reflexiu per fomentar el debat entre l'alumnat en l'escola i per ajudar-lo adquirir un esperit crític a partir d'experiències filosòfiques, sociològiques, estètiques i artístiques centrades en l'art contemporani. Bueno, veiem que ara falta disfrutar-ho, treballar-ho i que la gent el palpe, el visga i aprenga, no?, per a compartir tot el seu contingut. Sí, perquè tu ho has dit, és per compartir-ho, perquè també volem tenir una intenció clara de que el llibre estiga en institucions, en biblioteques, quan dic institucions, això, en biblioteques... Que estigui a l'abast de tothom. Universitats, escoles, certes escoles, instituts, i ahí és on ha d'estar el llibre, i després, per a qui tinga inquietud i plaer en tindre'l, faltaria més. I que no se'ns oblide, el pròxim dia 30 d'este mes de maig, a les 8 de la vesprada, presentació en la Casa de Cultura de Gandia, no? Sí, que la presentarà, bueno, s'encarrega de fer la presentació Alfons el Vell, i el presentarà el professor d'estètica Anacleto Ferrer, vindrà Artur Eras, l'artista, que és un plaer i un agraïment enorme que vinga, i si no passa res també Eva Denia tal vegada ens acompanyarà amb la guitarra, o sigui que, però ho farem tot en un comboi. Molt bé, moltes gràcies, Salvador Ferrer, per acompanyar-nos, per portar-nos aquest llibre Art i Pedagogia, Pràctiques i Reflexions a l'Escola de Benicolet, CRA Riu Bernissa. Moltes gràcies, sempre és un plaer aprendre del teu treball. A vosaltres, així aprenem tots. Posem el punt final des de l'hotel RH Bairen a la platja de Gandia amb aquest llibre a les mans. Recorde que el pròxim dia 30 d'este mes de maig es presenta a les 8 de la vesprada en la Casa de Cultura de Gandia. Per aquesta part no res més. Gràcies per acompanyar-nos i si volen, pues ja saben on trobar-nos, així, en el magazín de Telesafor.